Soc l'Isabel García Trócoli. Soc la mare de l'Helena i de l'Àngel, que també venen aquí a l'escola La Roureda, i he conegut l'ensenyament cooperatiu amb els dos, amb el petit i amb la gran. I les dues experiències han estat fantàstiques. Són persones molt diferents, amb caràcters completament diferents, són la nit i el dia, però aquesta metodologia els ha proporcionat a tots dos allò que més necessitaven, que per una banda és una motivació enorme per venir a l'escola, unes ganes d'aprendre que és quasi miraculós, perquè, per exemple, el petit jo l'havia d'arrossegar per venir a escola als matins i ara l'altre dia em deia mama, és que se'm passen les hores volant. Clar, una metodologia que és capaç d'entusiasmar dos nens tan diferents, amb caràcters diferents, amb necessitats diferents, d'aquesta manera jo havia d'investigar-la i havia d'estudiar-la i havia de veure com és possible que això sigui així. Jo em dic Maria Edo i sóc la mare de l'Aina, de 6è, d'aquí de l'escola La Roureda, de Sant Esteve Sesrovires. Que penso que també, de cara als nens que tenen dificultat, aquesta metodologia permet que participin cadascú amb les seves pròpies característiques, amb la seva pròpia idiosincràsia, i se'l té en compte. Se li està dient, comptem amb tu, en necessitem, i tu també pots aportar alguna cosa. Siguis com siguis, tinguis la dificultat que tinguis. I llavors, clar, per mi és fantàstica aquesta metodologia perquè és inclusiva, està pensant en tots els nens i afavoreix que el nen pugui estar integrat a l'aula, doncs això, sigui com sigui, perquè tots els nens evidentment són diferents, hi ha molta diversitat, però tots són necessaris per poder dur a terme el treball en comú. En aquest sentit, va ser increïble el dia que la nena va venir a casa i em va dir és que tots som alumnes preferits per aquesta professora, tots som els seus alumnes preferits. Això és fantàstic. O el nen em va dir també un dia que jo és que les anava apuntant, totes aquestes coses, perquè no me les creia. Diu, però com és possible que em diguin això? El nen ve i em diu, mama, és que jo també puc opinar. I m'ha dit la mestra que jo també tinc habilitats i puc ajudar els altres. Sabeu què significa això per un nen, per tots els nens, però per un nen amb problemes d'aprenentatge? Que li diguin, escolta, compto amb tu, vine, parla amb els altres, discuteix, dialoga, aporta arguments. Això és meravellós, perquè, clar, l'autoestima li va passar d'estar aquí a estar aquí. I ara ell orgullós perquè va potenciar, aquesta mestra va tenir a més l'habilitat de potenciar una de les seves habilitats, que era l'expressió oral, i quan el va fer portaveu del grup, això era fantàstic perquè tots els altres finalment es van adonar que aquest nen també tenia coses a dir. I això és el que tu deies, no? L'aprenentatge i l'ensenyament inclusiu, tothom hi té cabuda i tothom és important i tothom pot dir la seva, això és meravellós. I jo animo des d'aquí a tants professors joves que s'adonen que això no pot continuar així, s'adonen que algun canvi s'ha d'introduir en el sistema d'ensenyament perquè els nens tornin a trobar-li sentit, a venir a l'escola a aprendre coses i a crear el seu propi procés d'aprenentatge. Fins que això no ens adonem que els nens han de participar activament en el seu procés d'aprenentatge, doncs no assolirem l'objectiu de fer-los venir amb ganes a l'escola. I per què donem tant valor al treball cooperatiu? Jo amb això voldria destacar molt que s'està formant amb les habilitats, habilitats comunicatives, socials. Llavors, en aquest sentit, jo potser voldria destacar algunes frases que a mi em va dir la meva filla, perquè un dia li vaig preguntar, i clar, això, interessada una mica amb tota aquesta metodologia, però Aina, tu què has après amb aquesta metodologia? I em va deixar anar algunes frases com he après a treballar amb gent que no m'agrada. Són frases, a mi em van frapar, no? He après a ser més flexible. He après que la meva idea potser no és la millor. He après a ajudar els meus companys i a valorar-los. Llavors, clar, dius, està valorant qualitats dels seus companys, està aprenent, i això s'ho trobarà a la vida,
que tothom té punts de vista diferents. Aquestes habilitats són habilitats que després es trobarà que les haurà d'aplicar a la vida real, perquè a la vida real potser alguna vegada haurà d'aplicar el teorema de Pitàgores, però sobretot el que haurà de saber fer és treballar amb projectes comuns, amb gent molt diversa. Aquestes habilitats que ara s'estan potenciant a l'escola, amb ella, parlo de la meva filla, l'estan fent conèixer els seus punts forts, però també l'estan ajudant a reconèixer que pot ajudar els altres amb aquests seus punts forts, però també a reconèixer les seves limitacions i acceptar l'ajuda dels altres. I això per una persona que té un concepte alt de si mateixa està molt bé, perquè et dona humilitat. I són habilitats que després a la vida quotidiana, quan surtin de l'escola, necessitaran. I això està molt bé. Són habilitats que després a les proves de competències bàsiques no les valorem. Valorem que saben molta aritmètica o que saben molta gramàtica, però aquestes habilitats tan importants per la vida, això no es té en compte. Jo crec que hem de recolzar els mestres que s'atreveixen a innovar i experimentar coses noves, perquè necessitem ensenyar d'una manera nova, perquè els nens tornin a trobar sentit a venir a escola. Hola, me llamo Rosa, soy la mamá de Irene. Y bueno, quería hablar del sistema de enseñamiento corporativo, que me ha parecido un sistema muy bueno. Y pienso que es un sistema bueno porque les hace pensar y les hace incluso discutir entre ellos y consensuar, que es lo más importante. Saber llegar a un acuerdo entre ellos y bueno, yo no tengo nada más que decir en este aspecto, que me parece un sistema bueno y creo que a los niños que les cuesta más les da la oportunidad también en el grupo de integrarse más, y los niños que van mejor les da la oportunidad de ayudar a los demás y de ayudarse a sí mismos, porque a veces son niños muy individualistas que no quieren trabajar y esto les da la oportunidad de conocerse mucho mejor en el grupo. Y yo, bueno, creo que es una apuesta importante y creo que es una muy buena apuesta en el sistema de educación. Yo creo que lo que están haciendo ahora en la escuela, lo que han hecho durante estos 2 años, es muy aplicable a la vida laboral y a su vida cuando sea más adulto, porque están aprendiendo a trabajar en equipo, y en la vida te vas a encontrar con personas que colaboran más, que colaboran menos, y uno tiene que tener la capacidad de gestionar eso. Y yo creo que si desde pequeños estos niños les enseñan a gestionar esto, yo creo que es importante, porque después tendrán menos conflicto, porque uno siempre se piensa que es mejor, pero siempre hay alguien que te puede enseñar algo. Si eso tú de pequeño ya lo interiorizas, cuando eres adulto, pues creo que tienes más facilidad para entender al que está al lado. Yo creo que es muy aplicable en general en la vida de adulto y sobre todo en la vida laboral, ¿no? Que te vas a encontrar con mucho tipo de personas, ¿no? Diferentes personas. Soc Isidre Tovella, el pare de l'Abel Tovella, i de les coses que poder, quan a treball de grup m'ha arribat més del meu fill, és el fet que ell és molt privat i és bastant tancat, i li costa bastant comunicar-se. Llavors crec que això li ha donat aquesta capacitat de poder veure que el que ell pensa i el que ell, del que ell fa té un valor, i allò és apreciat, i a més la gent ho vol escoltar. Llavors és de les coses que poder més m'ha agradat, aquesta part del sistema cooperatiu. Llavors hi ha moltes coses que m'agraden, el fet de com es treballa i el fet de com es tracten totes les matèries, i això, clar, és molt diferent de quan jo ho havia fet, lògicament, i em sorprèn i m'agrada molt perquè crec que ho assimilen tot molt més i els hi queden totes les matèries treballant-les de manera conjunta, totes les matèries a través d'un sol tema, és a dir, se centren en un tema per treballar des d'anglès fins a altres, fins a anglès, ciències o matemàtiques, i amb allò treballen tota una matèria. Crec que és molt més interessant, que els hi queda molt més i assimilen molt més l'ús real del que estan estudiant. Clar, en aquesta nova manera de fer, el paper del mestre és completament diferent, també canvia. Ja no és l'antic esquema de
la informació bona només està en el cap del mestre i en els llibres. Llavors el mestre se situa aquí en una posició de superioritat i els nens estan aquí baix en una posició d'inferioritat. Llavors hi ha una transmissió directa del saber del cap del mestre al cap dels nens, que és una espècie de receptacle, no? On hi posem moltes informacions que després vés a saber com les digereixen ells. No? Això no pot continuar sent així perquè la societat és completament diferent, ja es necessiten altres coses. Crec que és molt important destacar una pregunta que li va fer el Pau a la seva mare, l'Anna, que ara parlant d'aquesta metodologia i ara que estem finalitzant el curs, finalitzant sisè i ja l'any que ve toquen a l'institut. I el Pau li deia a la seva mare, i ara a l'institut què? I penso que també, la pregunta és extraordinària, no? Però la resposta de la mare també és ben certa i molt potent i extraordinària. I la seva mare, molt humilment, li va dir, mira, no ho sé, Pau, però el ben cert és que aquest aprenentatge, tot el que has après fins ara, et servirà per a tota la vida.